Molt bona nit a tothom. Benvinguts a Jazz Club de Nit, aquí a Ràdio Celrà. Sí, aquesta serà la presentació del programa i aquesta és la meva veu, la de Miquel Tuset i Mallol. I seguiré dient que qui us parla, presenta i realitza aquest programa de jazz per a vosaltres que us agrada el jazz, com deia el nostre amic Cifu. A ell li dediquem el programa avui cada setmana que el fem, o sigui que un petó ben gran, Cifu. Bé, feta la primera presentació, ara us explicaré una mica de què anirà aquest programa i quina és la seva història. Des de fa 14 anys que vaig començar a Ràdio Sant Vicenç, el programa ha anat evolucionant fins a arribar al format que copsareu, Sant Vicenç, de Sant Vicenç dels Horts, al Baix Llobregat. També al llarg del temps m'he anat especialitzant en les músiques que es fan al país, a les seves discogràfiques i als discos que m'envien els músics a casa i els que em lliuren en els seus concerts. Per descomptat que les discogràfiques també me'ls envien i en algun cas vaig jo mateix al magatzem, com passa amb Freesound Records. Una de les seccions d'aquesta nostra discogràfica, dirigida des de fa 40 anys per l'amic entranyable Jordi Pujol Baulenes, és la de Freesound New Talent, on hi ha el millor del jazz contemporani fet per músics de casa i d'arreu del món. D'altres discogràfiques de casa amb les quals treballo són Quadrant Produccions de Lleida, Temps Record, Terrassa, Underpool, Segell Microscopi, Discordian Records i Cru Records, Barcelona, Yucali Music, Tejo Milenario i Caronte, Madrid, Raval Jazz, País Basc, Origin Records i Munjun Records, Estats Units, Awan Records, Dodi Shiluni Records, Itàlia, etc., etc. Després dels inicis amb Ràdio Sant Vicenç el 2009, el programa s'ha diversificat i ja fa temps que sona a Ràdio Abrera 107.9 i a Ràdio Molins de Rei 91.2. Menys fa que sona a Ràdio Joventut de les Terres de l'Ebre de Masdenverge i a Eixample, Barcelona Ràdio. I ara també sonarà a Ràdio Celrà, quin goig. Gràcies, Albert, per donar-me aquesta oportunitat. Cada 15 dies escoltareu un microconte relacionat amb les músiques del programa i serà Carme de la Fuente qui ens el dirà amb la seva càlida veu. Dir-vos que la versió completa del programa la tindreu al blog del programa, que és jazzclubdenit.blogspot.com.es, amb tots els textos del guió escrits en català, i des d'allà el podreu escoltar a la plataforma iVoox, on hi trobareu tots els 562 programes anteriors i aquest, que és per a totes les emissores, el 563. La versió completa és la que té tota la música i textos del programa amb la màxima durada i no escapçada per encabir-lo en l'hora que cada emissora té estipulada. També us vull dir que els programes són o intenten ser conceptuals, és a dir, que les músiques dels seus discos tenen característiques més o menys comunes i que per això sonaran junts. Dir-vos també que aquest programa forma part de la plataforma col·lectiva i internacional anomenada Esfera Jazz i que al blog hi trobareu l'enllaç, i això també ho dic a la presentació del programa. Doncs res, espero que us agradi molt, aficionades i aficionats al jazz i músiques afins, oïdores i oïdors de Ràdio Celrà, i que ho gaudiu molt i us aficioneu al jazz pels que no ho sou encara. Una abraçada a tothom. I ens escoltem ben aviat el proper divendres a les 10 del vespre.